l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques el primer premi del Mobile Learning Award, celebrat en el marc del Mobile World Congress de Barcelona en la categoria de les millors experiències d'aprenentatge. No és el primer premi que reben en aquest apartat i segur que no serà l'últim. De fet, ja preparen noves apps amb les que també aprenen a treballar en equip i a compartir. És un projecte de realitat virtual, on a partir d'unes fotos que nosaltres fem, tenim un programa i amb un mòbil qualsevol, independent que sigui iOS, que sigui Android o que sigui Nokia, pots ficar aquestes imatges amb unes ulleres de realitat virtual. El codi QR s'escaneja i t'obre al mòbil una pantalla i el sensor que té el mòbil aconseguim la sensació d'estar dintre de l'espai. Quan jo moc el cap cap allà, veuria el que hi ha en aquesta direcció. Si jo em giro, veuria el que hi ha al darrere. Tanmateix com si estigués dins d'aquest edifici del que estigui visitant en aquell moment. Aquest projecte els ha fet valedors del Premi Mobile Learning Awards en la categoria de millors experiències d'aprenentatge amb tecnologia mòbil a l'aula. Un premi al professorat que reconeix, però, que hagués estat impossible sense la implicació dels alumnes de batxillerat que van elaborar el producte didàctic amb fotografies, en aquest cas de la termosolar de les Borges Blanques, però que es pot fer extensible a altres camps. Un projecte en el que el més important no és aprovar, sinó aprendre. Vam fer coses diferents, en què l'alumne no hagi d'estudiar i fer l'examen, sinó que l'alumne visqui més processos d'aprenentatge. D'aquesta forma aconseguim que els grans, el seu objectiu no sigui només aprovar l'examen, sinó que és explicar-los als petits com funciona. I en canvi, els petits, quan arriben uns alumnes de la casa a explicar-los, el seu interès per aprendre és més gran, perquè els hi pregunten més. És un aprenentatge que en diem un aprenentatge entre iguals. No és el primer premi que rep el centre. L'any passat una app sobre turisme de les Garrigues ja va ser guardonada. Ara els alumnes de quart d'ESO en preparen de noves. El que farà l'aplicació és tu seleccionaràs la icona de la pila i te dirà el contenedor on se llançarà i te portarà cap a la ubicació d'aquest contenedor. La nostra aplicació té a veure amb la cafeteria de l'escola i és utilitzada perquè tant els alumnes com els professors puguin demanar el que volen per esmorzar abans d'anar a la cafeteria. Permet conèixer i moure'ns pels diferents events de la comarca i tota aquesta informació la introduïm dins d'una pàgina web que l'han fet nosaltres. En aquest cas, cada grup haurà de desenvolupar un projecte global en què s'inclou des del logotip i la pàgina web amb els seus continguts fins a la campanya de publicitat i amb un objectiu, que la nota final no sigui la meta, sinó el final d'un procés d'aprenentatge.